Després de l'èxit aconseguit en una prova pilot a 10 instituts el febrer passat, en què el 95% dels alumnes va qualificar de motivador l'aprenentatge a través de dispositius mòbils, el curs vinent s'obrirà la possibilitat a tots els centres de Catalunya. És una iniciativa de Mobile World Capital Barcelona, que amb el suport de l'entitat que agrupa les operadores mòbils GSMA i en col·laboració amb l'Ajuntament i la Generalitat, vol formar els alumnes de secundària en la creació i l'ús de solucions mòbils, un programa didàctic pioner a l'Estat. Esperem que aquesta nova matèria pugui arribar a 7.000 estudiants el primer any. I això farà Catalunya la primera regió a implementar un programa a llarg termini d'innovació mòbil a les escoles. La inversió de 2,5 milions d'euros es repartirà en els 5 anys de durada del programa, que neix amb l'objectiu de millorar el rendiment acadèmic i reduir la taxa d'abandonament dels estudis. Els alumnes podran dissenyar aplicacions mòbils i geolocalitzar punts d'interès prop dels centres educatius. Volem ser una ciutat on es convisqui i s'eduqui amb la tecnologia mòbil. Barcelona sempre, sempre històricament ha estat una ciutat compromesa, amb l'educació, i volem sumar tot això amb l'oportunitat que tindrem el novembre del 2014, que serem la seu del Congrés Internacional de Ciutats Educadores. El món educatiu, que a través de l'educació, tot allò que representa d'oportunitats, doncs les tecnologies del mòbil tinguin encara no només una major capacitat d'implementació i d'acceleració, sinó de construcció d'aquest esperit comunitari, d'aquest sentiment de país. Aquells professors de tecnologia que vulguin incorporar aquesta nova proposta didàctica a les seves classes podran inscriure's el proper setembre. L'objectiu, en un futur, és estendre-ho a la resta de l'Estat.